Els Estats Units denuncien que la detenció de Zambrano és arbitrària i il·legal i amenacen amb conseqüències si Maduro no l'allibera. Alerta! ¿Quién conspira contra Venezuela? La Unió Europea també demana l'alliberament immediat del vicepresident de l'Assemblea Nacional de Veneçuela. Fonts europees ho qualifiquen de violació flagrant de la Constitució veneçolana. Demanen que respectin els drets civils de tots els membres de l'Assemblea.